Qui són els mestres de la sospita i per què són tan importants per entendre la societat en què vivim avui en dia? Els mestres de la sospita són tres: Marx, Freud i Nietzsche. Són així perquè, de fet, va haver-hi un estudiós, en Paul de Ricoeur, que li va acabar posant aquest nom a aquests tres, tot i que en realitat, tot i que estan en més o menys la mateixa època, no són exactament contemporanis, ni tampoc parlen del mateix. Aquesta és precisament la gràcia. Els mestres de la sospita. Doncs fixa't, la idea és que cadascun d'ells, en el seu moment i en la seva disciplina, donant-li voltes al tema que més li preocupava, que ara en parlarem de cadascun d'ells, va fer èmfasi en que el que era important era sospitar que allò que estava en la superfície, allò que vèiem, allò que quedava més clar, potser no era la veritat i que havíem de rascar una mica per entendre què hi havia a sota i, per tant, per entendre quins són els mecanismes que articulen les coses que veiem, la cultura, la societat, etc. Marx, per exemple, com sabeu, es centrava molt en la qüestió econòmica. Sí? I, per tant, la seva sospita era que la societat en què vivim, les lleis, la política, la cultura, la societat, tot això és una superestructura que està per sobre del que ell en deia l'estructura. L'estructura és la base en què es munta tota la resta, i aquesta estructura, segons Marx, era el sistema de treball, el mecanisme, en aquest cas capitalista, que ell denunciava, que provocava tota la resta. Sí? La manera en què treballem i organitzem l'activitat econòmica és la que provoca la resta. Freud, també, com sabeu, va sospitar que totes les coses que vèiem del comportament de les persones i dels sentiments de les persones en realitat venien d'una cosa més profunda, de traumes potser de la infantesa, etc. I Nietzsche, per la seva banda, deia que la moral de l'època era una moral falsa i que era una moral molt basada en una cosa que ell deia l'esperit de l'esclau. Per tant, demanava allò del superhome, és a dir, que superéssim allò i que fóssim nosaltres mateixos. Doncs fixa't quina cosa, tots tres buscaven el mateix, anar al fons de les coses. I són importantíssims tots tres i aquesta sospita que ells tenien, perquè la major part de les disciplines que tenen a veure avui en dia amb sociologia, etc., fins i tot psicologia, tenen molt a veure en intentar rascar per veure què hi ha sota la superfície, perquè no podem entendre com funciona el món si no entenem quins són els mecanismes que l'articulen. Avui en dia, quan parlem de política, quan parlem d'economia, quan parlem de cultura i de sociologia, estem parlant constantment del que veiem i, per sota, quins són els mecanismes que acaben articulant tots aquests comportaments i aquestes coses que afloren, per entendre'ns. Sí? Per tant, els mestres de la sospita, ja veieu, aquesta gent, en Marx, en Nietzsche i en Freud, que van acabar revolucionant, cadascú per la seva banda i tots tres alhora amb aquest concepte de la sospita, la manera en què entenem el món avui en dia.